15 mesos, o el que és el mateix, unes 500 nits després, l'oci nocturn ha pogut aixecar la persiana. Un moment esperadíssim per un sector en cures intensives. Tot i això, la sensació predominant entre els empresaris és agredolça, i és que critiquen les mesures imposades pel Procicat, com l'exhaustiu registre d'accés que han de dur a terme, o la distància de 1,5 metres entre persones de diferents bombolles a la pista de ball. Puede entrar cualquier policía y puede encontrar ilegalidades por no tener nosotros medios de hacer cumplir a la gente esa separación y esas normativas que nos han impuesto tan severas. Hores abans de la gran reobertura, els locals ultimaven els preparatius. Establiments com aquest han hagut de redissenyar l'espai per poder complir les mesures sanitàries. L'eliminació de la pista de ball per reconvertir-la en espai amb taula i cadira, l'eliminació de metres de barra i reconvertir-la en espais per estar asseguts. Però tot i els esforços organitzatius, no s'han pogut evitar llargues cues a la porta de les discoteques. El principal causant, la lentitud a l'hora de prendre les dades de tots els assistents, un fet que preocupa els empresaris de cara a l'arribada del públic estranger, gens acostumat a identificar-se als locals d'oci nocturn. De moment, però, la gran majoria ha estat del territori i de punts com Aragó o el País Basc. Lo veo muy raro, pero también con muchísimas ganas, porque ya era hora de que algo un poco más normal se pudiese hacer después de todo esto. Es la primera vez que salimos así como a una discoteca porque encima en Asturias no hay nada. Entonces, o sea, hay, pero no se puede estar así y no sé, está muy guay, la verdad. Se ha echado mucho de menos, la verdad. Yo tengo unas ganas ya. Sí, sí, yo creo que no voy a aguantar. A las dos estoy desentrenado. Un 20% de les discoteques saluenques han optat per no obrir davant la limitació de l'aforament a la meitat i per la por a incomplir les restriccions. La pròxima gran cita serà per la Revetlla de Sant Joan, una festa enverinada per als empresaris que creuen que les mesures seran encara de més difícil compliment.